Ai, una cosa, però no hi és en català? Espera, un moment, perquè com la pel·lícula està... No, que deia que a mi m'agrada en francès, perquè és l'original i tot, però doblant en català no hi és? No, està doblada, clar, està doblada al castellà, i a l'italià, i a l'anglès. I al català no? I subtitulada tampoc? No. Home, però perquè és el tema del doblatge i subtítols, com està en català? Doncs bona pregunta. Saps què passa? Que com és francesa mai m'havia fet la pregunta. No, esclar. Per què no busquem algú que ens ho expliqui? Sí, oi? Aquesta situació. Bé, no? Sí, jo conec una persona... Sí? Una persona perfecte. molt ficada en aquest món de doblatge. Doncs ja està. Però primer mirem la pel·li, Sí, no, clar. Ara pugem, Sí. El doblatge en català, doncs, a veure, va començar, el primer doblatge en català es va fer l'any 1931. Abans del senyor Franco, que diem sempre que va ser un invent franquista, etc, doncs no. La raó del doblatge, fos de l'idioma que fos, era que hi havia gent que no sabia llegir. Aleshores, la manera perquè entenguessin què estava passant en aquelles pel·lícules que parlaven en altres idiomes, si les subtitulaven, no s'entenien. Aleshores va ser l'invent perquè tothom pogués accedir a aquest nou invent que era el cinema, no? Que fos més popular. Després, evidentment, es va utilitzar, això, el franquisme el va utilitzar, però la realitat és aquesta, que sempre se'ns veu com allò, com un invent franquista. Doncs no tant tampoc. Era una cosa de popularitzar, que arribés a tothom el que estava passant en aquelles pel·lícules. El que és en català, bé, el boom del català va ser això, no? L'aparició de TV3. TV3 ha sigut el nostre niu, no? D'on va aparèixer tot això. Què ha passat? Els primers anys va ser fantàstics, meravellosos. A tothom li costava d'entrada sentir el JR en català, no? Aquella cosa de, oi, per favor, que raro sentir-lo, no? Parlar en català. Sentir-lo parlar en castellà també era estrany al final, no? Després d'això, què va aparèixer? Va aparèixer també el Club Super 3, etc. Què es va aconseguir amb tot això? Normalitzar el català, fer que fos a l'abast de tothom i, a més, tots vam aprendre, per exemple, que es deia bústia i no es deia bussón, que es deia vorera i no acera, etc. No? Vam aprendre moltíssim català gràcies a TV3. Què ha passat amb el temps? Doncs que actualment hem perdut en qualitat, hem perdut en quantitat, hi ha una qüestió econòmica al darrere, evidentment, però és la realitat. I ara què passa? Doncs que això, que es mira més el tema econòmic, el preu de les coses, que no pas la qualitat. Abans teníem uns ajustadors, adaptadors, que feien una feina extraordinària i ara això no es valora tant com abans. M'ha agradat molt la Neus, molt professional. Gràcies, Neus. Ens ha agradat molt, però el que hauríem de buscar és un actor i que a més que sap de teatre, en català, és clar. Molt bé. Doncs potser tu coneixes algú. Sí, conec la persona perfecta. Som-hi! Molt bé, doncs som-hi! Vinga. Què tal? Com esteu, estimats lleguaferits? Sé que bé, I, en fi, vaig al gra, perquè m'heu demanat que en un parell de minuts us faci 5 cèntims de com filtro jo, a través de la meva experiència personal, l'actual oferta de teatre català a nivell professional. Doncs molt bé, ho farem. Fent primer, potser sí, això és inevitable, un petit parèntesi per dir que actualment ens trobem a la corda fluixa en aquesta professió a causa de la crisi provocada per aquesta maleïda pandèmia que espero que molt aviat ens puguem expulsar tots de sobre. Ho farem, Som resilients per naturalesa en aquesta professió. Ens n'hem sortit en situacions potser no pitjors, però molt xungues, i aquesta vegada també ho farem. En fi, tanquem el parèntesi i anem a les meves preferències, diguéssim, que s'apunten en la línia de les companyies independents d'aquest país. En aquest país tenim unes companyies independents que són homologables totalment a altres companyies que amb molts més recursos treballen a nivell de tota Europa en l'avantguarda, en la punta de llança del teatre europeu. Són companyies com, per exemple, la Ruta 40, com la Calòrica, com la Virgueria, gent que es deixa contaminar, es deixa atacar per influències de tot tipus, culturals, com de la cultura llatinoamericana, la cultura africana, tant del nord d'Àfrica com a nivell més meridional, de la cultura asiàtica, de la cultura hindú, i de tot plegat en fan com un còctel d'influències i són capaços de posar sobre l'escenari conflictes
i registres de llenguatge, que això suposo que a vosaltres us interessa particularment, realment atractius, interessants, angles que potser des de les tribunes oficials, com la televisió pública o des dels teatres públics com el Nacional o com el Lliure, és més difícil de trobar, ja que ells treballen des d'una òptica i des d'una aproximació, en el cas dels teatres públics potser una mica més museística i en el cas dels grans teatres privats des d'una sensibilitat una mica més propera a la taquilla. En canvi, per dir alguna cosa, conflictes laborals com els dels treballadors de la SEAT, de la Nissan, de la SEAT també en tenen, però en aquest cas de la Nissan, jo els he entès més bé veient determinats espectacles de companyies independents del teatre català que veient el Telenotícies. I això és un valor per si sol. Per això us recomano molt que els seguiu. Que els seguiu ja no en el circuit de teatre off de Barcelona, que és d'on van sorgir, sinó que ja estan en altres espais una mica més, diguéssim, accessibles a tothom, i que els perseguiu, que no us els deixeu perdre, perquè són una gent molt interessant. Són hereus potser una mica d'aquelles companyies que als anys 70 van provocar la primera renovació del teatre català. Doncs ells estan fent, diguéssim, la segona renovació del nostre panorama teatral. Deia Bertolt Brecht, i amb això acabo, que el teatre, l'art en general, no és només un mirall on veure'ns reflectits, sinó que és, sobretot, un martell per donar forma a la societat que et visita. I en aquest sentit crec que aquest tipus de companyies que us estic recomanant van en aquesta línia, en una línia d'un teatre ideològic, d'un teatre molt polititzat, m'interessa molt què passa, i us recomano una vegada més que aneu allà i us deixeu provocar. Petons estimats. To be or not to be? That's the question. Attends. Version française. Être ou ne pas être? Telle est la question. Ah, no, espera. En català, que hem fet el doblatge en català, oi que sí? Clar. Vinga, som-hi. Ser o no ser, aquesta és la qüestió. Home, també en català queda molt maco. Sí, no? Sí, Què escolta. t'ha semblat la situació? Bé. Home, jo penso que hem après molt Hem après del molt. doblatge en català, Sí. del teatre en català. Del teatre, Hi ha molta sí. feina per fer en aquest món. Home, Queda molta. molta cosa per fer, en el teatre. Sí, perquè va així, sí. O sigui Sí, és que complicada és la cosa. complicat. Hem de Sí. ajudar-los, eh? Sí. Doncs sí, a Molt seguir bé, molt practicant bé. la llengua i Doncs sí. normalitzar-la. Sí. Però siguem positius, nois, què hi farem? Sí, home. És I el que hem de escolta, fer. per acabar el vídeo aquest que hem Sí, fet, sí. què et sembla si fem una sortida així com molt teatral? Ah, teatre, sí, que però m'encanta el teatre. espontània, el Sí, primer que se'ns acudeixi. Així de cos lliure, no? Sí, vinga, vale, som-hi, va! som-hi, Vinga!